projecte, jo crec que molt ambiciós per a la ciutat d'Alcoi i per a tota la seva comarca. Un edifici emblemàtic perquè ho és, la fàbrica de l'edifici en si, per el que ha significat en la societat alcoiana. Hay secciones realmente impactantes, una gran alegría, de color, de formas, de temas, es muy completa. Es un espacio que tiene un deseo de futuro clarísimo. Alcoi tendrá un centro de cultura de máxima calidad. Volem que este edifici siga un lloc d'encontre, que sigui un edifici viu, que la gent senta això com sa casa.